Jo crec que hem jugat bé, ens ha costat una mica la primera part, hem tingut moltes ocasions que no hem sabut aprofitar, però a vegades la sort no acompanya i no ha estat així. Sí, evidentment, nosaltres era el nostre objectiu, quedar primers abans del play-off i així ha estat, hem aconseguit el que volíem. Ara, pensar el cap de setmana vinent, seguim primers, depenem de nosaltres i hem de seguir guanyant. Sí, evidentment, molt content. La llàstima que no haguem pogut fer els 3 punts, però content pel partit i pel gol.